Avui hem acabat un gran projecte, que va començar fa 14 anys, el 10 d'agost. Sent el primer cim, la Pica d'Estats, el cim més occidental, el que en tenim més a prop de casa. En aquell moment ningú pensava que els acabaríem tots, i avui dia 27 de juliol del 2014 fem el cim 212 de la llista oficial, la Torre Costillerú, sent el més occidental, i vàrem començar amb el nostre fill, el Josep, i també l'acabem amb ell. Salut i muntanya! Pujarem allà per aquella diagonal de la dreta. Cap dalt l'agulla Ussel, ja ho. Què fas, filmes? Poso. I baixarem per la bretxa a la Tur, que és aquí davant. Bueno, ja som a davant del que es tracta avui. Pujar allà per aquella diagonal de la dreta, cap dalt l'agulla Ussel, i crestejar cap a la torre, que la tenim aquí dalt, el ràpel, i cap dalt el Boleitus. I ja tindrem els 212 3000 llestos ja. Aquí dalt a la bretxa a la Tur ja està pràcticament neta de neu la bretxa. L'agulla Cadier sí que hi ha alguna cosa. És aquell parell com passen bé cap allà. Nosaltres cap allà. Cim de l'agulla Ussel, el penúltim 3000. Otro completo, ¿no?
baix queda aquesta pujada i ja és a la torre directa. Hi ha dos cossos. Hi ha aquest, aquí dalt muntaràs una reunió, i aquell altre que és a l'esquerra. Torre Costilleró, final del nostre projecte. Baixa aquí pel mig, aquí per davant, Tal com vas, per aquí davant, recte. Recte per aquí, tal com vas. No se't foti allà l'escletxa. Vale. El volant. Això és el rap del volant. Cuidado que te'n vas. Bueno, hem fet la missió d'acabar els 212 3000 dels Pirineus i els hem acabat aquí al Balaitús. I nada menys, fent l'agulla Ússel i la Torre Costilleró i acabant aquí al Balaitús, que és tota aquesta cresta que heu vist aquí baix, tot això d'aquí baix. I cap aquí dalt. Com podeu veure, el mar de núvols. Doncs a l'altra banda que hi ha més capes de neu. I davant tenim les fondelles, la bretxa l'atura aquí sota, cap aquí baix hi ha els ibons de riel, el pic de riel, allà davant hi tenim els inferns, Carmo Negro, Argo, Carcola.
tenim la Gran Fatxa. La Gran Fatxa, llavors hi tenim els del Vinyamale. I aquí molt contents. La mare, el fill i el pare, tots tres, apa. La mare que ens va parir, des de luego. Però ho hem aconseguit. Ara falta el més difícil, baixar. Exacte, ara falta el més difícil que és baixar. I vinga, ara anirem a veure com va. A buscar la traça que hi han deixat.